benvinguts. Avui tenim el goig de comptar amb nosaltres que ens oferirà un concert íntegrament dedicat a Bach amb en Pere Salicru, professor pel Conservatori del Liceu i una vida consagrada a la guitarra. La va cantar, com podreu comprovar fàcilment. Ell ens anirà també explicant cada cop que faci una intervenció nova, una peça nova, un breu resum de què consisteix. L'obra de Bach, transcrita o transposada per guitarra, no és una cosa fàcil, és tot un repte. I en Pere s'hi ha vist en cor i ens oferirà un concert que jo m'atreviria a qualificar que pot ser memorable. Moltes gràcies, un aplaudiment per ell. Bé, doncs començarem la suite número 1 per violoncel.
una peça suelta d'una altra suite, que és per flauta i orquestra, i aleshores es diu Siciliano, utilitza aquesta tècnica que es diu trèmolo, que aconsegueix allargar el so de les notes, doncs l'he aplicat en aquesta peça, per aconseguir el mateix efecte, perquè és per flauta i fa notes llargues. Anar ampliant el repertori de la guitarra. Tot això són arranjaments que he fet i d'aquesta manera permet ampliar. Aleshores, ara el que us tocaré és una suite de Bach, però se li diu partita perquè hem tret alguns moviments, són 3 moviments. La fantasia, la sarabanda i la giga final. Està en el to original perquè és per llaüt, aquesta peça.